I quants són? Són inconegres. Oh, jo no creu. Bueno, per un cop que comprem, jo que no passa res. A part, amb el filtre, una de cada color i d'aquesta manera ho podem combinar tot. Però és que no és només un pot, hi ha moltes persones a la que no es fan igual que Bueno, vale, anem a mirar allí que hi ha la traducció. Aquests productes doncs, els meus productes són de proximitat, són d'aquí, de Catalunya, i així assegurem la millor qualitat possible. Vale, jo crec que val més la pena comprar aquests productes. Quan els siguin una mica més cars, val més la pena incloure més temps. Els productes de proximitat disminueixen la contaminació del medi, perquè ja que dura més el producte, reduïm els residus.